primer i en referència al meu passat mileurista, sí, certament jo no he estat potentada des del naixement com d'altres persones que s'asseuen en aquesta taula, ni he tingut les facilitats que han tingut d'altres, que ara es pensen que poden tractar els altres amb menys preus. No és el meu cas. Tinc un origen humil, no només no me n'amago, sinó que el vindico, perquè crec que és possible progressar defensant idees pròpies, i penso que m'he guanyat a pols el lloc que ocupo avui. Només jo sé el que m'ha costat aquest lloc que ocupo avui. Per tant, el meu passat mileurista que vostè treu a passejar quan li convé com a menys preu, doncs pot continuar fent-ho, perquè no només no m'ofèn, sinó que m'enorgulleix, perquè jo no he nascut com d'altres en una casa bona, però he nascut en una casa decent, amb dignitat, que m'ha ensenyat uns valors que jo espero transmetre als meus fills i implantar a la societat perquè perdurin. I per tant em sento orgullosa d'aquest passat humil, i vostè no té dret a intentar menysprear-me en base al que cobrava o no cobrava fa 4 o 5 anys. Celebro que la seva nòmina sigui més galdosa des de bon principi que va poder tenir-la. En qualsevol cas, i en referència als gossos que diu vostè...